això? Que ha estat el millor fet de la meva vida. No el just, me n'he d'anar. Atura! Estic millorant. Dani, és això al final. Clar que no, és només el començament. Què tal ha anat aquest estiu? Superbé. Tu, Marc? Estic guapa, Maria. Sí, molt guapa, Aina. Així que aquesta és el nou estil tu, Micaela. Sí, t'agradarà molt, ja ho veuràs. Els de l'any passat ja m'agradava i això me costa molt de temps en els instituts. Ai, això per què? Que ets una altra galàxia, tu. Quin noi, ja hi tornem a ser. Aquest curs mos foren les botes. Som el darrer any? Ànims, aparells. Heu vist en Pere Llong, Juan? Està boníssim, Geni. Ja és històric per mi. Mai se sap, la història a vegades es repeteix. Hola, lotes, mireu, aquesta és n'Aina. Aina, aquella és na Geni, aquesta és na Laura, na Xisca i na Magdalena. Sabíeu que este cant pica fort? Com van les coses per Caral? Molt bé, gràcies. Oi, Laura, ho eres noves? Sí, que em dona un aspecte més intel·lectual. No, se te mou la cara. Bé, Aina, vine un moment. Ara tornem amb lotes. Adéu. Què vos sembla? La incloem en el clan? Massa puritana. Hola, nines, que tornem a ser aquí. Hola. Què has fet tu, Aina, que és estiu? He estat amb una lloc a la platja. I anaves a veure'l cada dia a la platja. Sí, era molt especial. Això no existeix. Hòstia, tio, Pep! Dios, que Puta Pep, tio, que has fet aquest estiu? Pues estàs pencant, tio, que no sap ni lo que és. Fent feina. Fem feina, un magatzem, col·locar la caixa, sí, estalvi per comprar-me un quatre roba. I saps el que he fet jo aquest estiu? No, ni ho vull saber. Ei, en Pere Llong! Puta Pere Llong, tio! Pere! Això Pere Llong, tio, que Puta Pere Llong, Toni, tio! Ei, Toni! Passa, Toni! Què has fet aquest estiu, tio? He estat a la platja. Sí, segur que has estat llevant a ties de damunt tot el dia. Sí, i tu llevant mosques, eh? Vaig conèixer una tia que estava... I te va deixar! Va, tio, només pensa en això. Tot el dia. Heu vist que la tia nova està... No, per allò, explica molt aquesta tia de la platja i tal. Si no va ser res. Sí, no va ser res, explica. L'any va ser Morales. Era molt romàntic. Com va anar, va, com va anar? No fes comptes, que ho expliqui tot. Sí! Vale. Aquest estiu ni ens he flipat. Aquest estiu m'he enamorat. Ella flipava a mi. El d'amor me va ferir. Ai, que llargs els dies d'estiu, però ai, que curtes les nits. Com anar, li vares ficar mà. Com anar, se us va viu passant. els dos nedàvem i es va ofegar. En la vida em va salvar. Ella flipa em va quedar. El lloc se va motivar. Ai, que llargs els dies d'estiu, però ai, que curtes les nits. Com va anar, però bueno sopar. Com va anar, va tornar a nedar. Estava bona, ai, com un tren. Ai, no deix de
dos al motor. La millor que he Ai, que llargs els dies d'estiu, però ai, que curtes les nits. Com anar, on te va convidar. Amigos per deixar. Però so que varen les nits. Vaig dir, nina, podem ser amics. Pensa en ell i el cor se m'afon. On deu ser, a quin lloc del món. Ai, que llargs els dies d'estiu, però que les Home vertader i ni te va ficar mà, segur que era un floreta. No, era tot un cavaller. Ah, sí? I què nomina? Dani Perelló. Hola. I jo crec que si creus en els miracles, la pots trobar en el lloc més inesperat. Tu creus? Sí, ja ho veuràs. No me classe. Montserrat, tío, ¿qué tal tú? ¡Esto rula, loco! Puta Perelló que no arriba. Sí, tio, hauries aquí ja, se restaurarà la seva moto, que segur que és una carraca i no una Harley. Que és una carraca, però se ja dit que era una Harley! Mireu allà! Som Perelló! Perelló? Perelló? I això és una Harley. Però aquí no hi d'escute! Oi, d'escolta. Però farem feina i ho arreglarem. Amb aquesta moto fliparan les d'allà? Fliparan les d'allà? Fliparan les d'allà? Fliparan totes! Amb aquest cos i una Harley no hi ha problema per lligar. Tu flipa, va, tu flip. Amb aquest cos i una Harley faré així, totes cauran. I estaran bones, digues que estaran bones. I de cas ni pensaré, ni tan sols me'n compraré. I si el vent em despentina, tranquil ja em pentinaré. Fliparan totes. Perelló, mira't bé i no flipis tant. Tu calla, va, tu calla. Perelló, segur totes fliparan. Ara m'agrades, oh sí, ara m'agrades. Fliparan. I envejaran la meva Harley. Amb aquest cos i una Harley ja tinc la clau per lligar. Amb aquest cos i una Harley Manacó tremolarà. I de cas ni pensaré, ni tan sols me'n compraré. I si el vent em despentina, tranquil ja em pentinaré. Fliparan totes. Perelló, mira't bé i no flipis tant. Tu calla, va, tu calla. Perelló, segur totes fliparan. Ara m'agrades, oh sí, ara m'agrades. Fliparan. I envejaran la meva Harley. Sandy, Dani! on eres? Vaig canviar de plans i vaig tornar. Va, puja. Però on anem? A la fi del món. Montserrat, tío, ¿qué tal todo? ¡Esto rula, loco! Puta Perelló que no arriba. Que tio, de fa tard, no? Puta Perelló, on se l'està? No sé què dir. Sandy, Dani! on eres? Vaig canviar de plans i vaig tornar. Vinga, puja! Ei, Aina, no? Bones institut. Adéu, al·lotes. Adéu. Què us sembla? Ei! Hola, te tornem a ser aquí. Hola.
Hola! Ei, què tal? Hòstia, tio, el Toni. Pep! Pep! Ei, què tal, Toni? Què, qui som? No en Pep, no en Antoni! Vale, és que me surt Toni. Puta Bet, tio, i què has fet durant tot l'estiu? Vinga. Va, Víctor, Jo! els que havies de dir ja ho havíem fet, ja havíem Però començat és a que gravar. si s'està xapant el cul com... Ai, Puta Bet, tio, què has fet aquest estiu? Tio, pues estàs pencant, que no saps ni lo que és, tio. Fem feina. Pues sí, idiota, està carregant caixa del magatzem. Per estalviar i comprar-me un 4 rodes. Ja, al magatzem. Jo estic estalviant per comprar-me un 4 rodes. Joan, el coio! Estàs enxapat tothom. Jo no riu ni una vegada. Puta parelló, tio. Papato màquin, Toni. Ese Toni, com mola. Ah,